Bé, aquest és un projecte científic molt original i innovador que pretén estudiar la correlació que hi ha entre capacitat d'aprenentatge musical i rendiment escolar. Amb un triple objectiu. El primer és el de veure si la capacitat d'aprenentatge musical correlaciona bé amb un rendiment escolar satisfactori. El segon és veure com correlaciona aquesta capacitat d'aprenentatge musical amb un baix rendiment acadèmic, escolar, sobretot en alumnes que ja es veu que poden acabar en fracàs escolar. I el tercer objectiu és veure si un bon aprenentatge musical, potenciar l'aprenentatge musical, pot fer millorar el rendiment escolar d'aquells alumnes que tenen dificultats acadèmiques. Aquest projecte posa en comú l'esforç de tres grans fundacions: la Fundació de Música Ferrer Salat, amb una llarga tradició musical, la Fundació del Conservatori del Liceu, naturalment també, amb una llarga tradició musical, i la Fundació de l'Hospital de Sant Joan de Déu, a través del projecte MAIN, que té un interès especial en millorar la qualitat de vida i de l'aprenentatge dels infants i els joves del nostre país. Aquest projecte, naturalment, té una vessant social molt important, que fa referència a l'ajuda que la música pot tenir en tot el gran problema que tenim al nostre país de baix rendiment i de fracàs escolar. Catalunya i Espanya té un fracàs escolar d'alrededor del 17%, entre el 17 i el 20%. Tinguent en compte que a Catalunya solament hi ha uns 720.000 alumnes de primària i ESO. Si acceptem les dades que dona la Generalitat de Catalunya de que un 17% d'aquests alumnes faran fracàs escolar, doncs tenim que en aquests moments hi ha uns entre 100 i 120.000 alumnes, que són moltíssims a Catalunya, que estan patint una problemàtica escolar. I amb ells, les famílies, i al final això es traduirà en un gran problema a nivell de joventut, d'atur i de tots aquests factors que van relacionats amb un baix rendiment escolar. Per tant, la problemàtica social fa que s'estigui amb la necessitat en aquests moments de buscar quins són els factors que disminueixen el rendiment escolar amb alumnes aparentment normals i al mateix temps com podem ajudar-los. I ajudar-los es poden ajudar de moltes maneres, però segurament la música, que és una manera directa de parlar amb el cervell, amb la psicologia d'aquests alumnes, pot fer que millorin clarament el seu rendiment escolar. Quan s'intenten correlacionar dos variables importants com és rendiment escolar i capacitat d'aprenentatge musical o afició per la música, doncs el que primer has de fer és delimitar molt bé què és el que estàs mirant. Aquí el punt clau és veure si el rendiment escolar ve condicionat per uns factors psicobiològics que dificultin l'aprenentatge. Aquests factors neurobiològics són habitualment englobats dintre del que se'n diu trastorns del neurodesenvolupament, que són sobretot els trastorns d'aprenentatge, les dislèxies, les discalcúlies, les disgrafies, els trastorns de la comunicació, el famós trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat i altres problemes molt relacionats amb el que se'n diu l'espectre autista. Abans de decidir que un nen li agrada o no li agrada la música, un nen o una nena li agrada o no li agrada la música, el que hem de veure és si té capacitat per captar la música i per aprendre música. Segurament hi ha tota una sèrie de facultats innates per la música. No estem mirant això és un altre camp, és un camp per les neurociències i per la gent que es dedica a tot el que és l'estudi musical. Nosaltres el que volem veure és si correlaciona aquests problemes de baix rendiment escolar, de dificultats per llegir, per estudiar, per fer càlcul, per estar quiet a classe, correlaciona amb la seva capacitat per aprendre música. Aleshores, el primer que hem de fer és un cribatge dels alumnes de totes les escoles que participen en l'estudi. D'aquest cribatge sortiran tota una sèrie d'alumnes que tenen problemes, però no sabem quins són encara en l'aprenentatge.
Després passarem a una fase diagnòstica per saber exactament què és el que els hi passa, si tenen aquests problemes, i per últim la tercera fase és ja de tractament. La primera fase de cribatge i diagnòstic, el que volem és saber si hi ha algun problema psicobiològic que interfereix en l'aprenentatge i si això es correlaciona amb la seva afició, amb les seves ganes d'aprendre música i si es troben bé fent música. L'últim punt és veure si la música pot ajudar en l'aprenentatge acadèmic, escolar, d'aquells alumnes que tenen problemes. Com deia abans, la necessitat de saber entendre per què alumnes escolars normals tenen un baix rendiment escolar i fracassen a l'escola és molt important per a una societat desenvolupada com la nostra. Al mateix temps, entendre per què les avantatges de la música no arriben a tots els nens i nenes, infants i joves que sembla que els hauria d'agradar la música i no hi arriben, també és una cosa molt important. La conjunció de les dues necessitats donen unes perspectives realment increïbles a nivell d'entendre el que és el cervell. Per un costat, si sabem per què no van bé els nens a l'escola i per l'altre costat entenem per què a alguns els agrada i no els agrada la música i ho podem posar conjuntament, això és un projecte original i pioner, com deia al començament. Perquè això es pugui fer es necessiten molts recursos econòmics que aporta la Fundació Ferrer Salat, que a més està especialment motivada per millorar l'aprenentatge musical al nostre país. Però al mateix temps no pots començar de zero. Necessites escoles i escolars que ja estiguin fent música i que ja tinguin un programa de música. Això ho proporciona la Fundació del Conservatori del Liceu. No es pot començar sense més. Hi ha d'haver una cultura musical a una sèrie d'escoles. I això, doncs, entre la Fundació Ferrer Salat i la Fundació del Conservatori del Liceu ja fa anys que ho estan treballant. I per últim, es necessita la part de les neurociències, la part, diguéssim, de gent que dintre del món de la psicologia, la psiquiatria, la neurologia, siguin capaços d'analitzar què és el que està passant. Per això, la conjunció de la Fundació de Música Ferrer Salat, la Fundació del Conservatori del Liceu i l'Hospital de Sant Joan de Déu és una conjunció que segurament és molt difícil que es doni a altres parts del món. Poder sí, però en principi en el nostre país no. Jo diria que a Europa tampoc.